Podem començar avui analitzant quin és l'impacte de la darrera decisió del Banc Central Europeu de pujar mig punt els tipus d'interès per combatre la inflació. És el primer increment en 11 anys, el major en 22 anys i és del doble del que havia anunciat el Banc Central Europeu ara fa un mes. Saludant Pau Montserrat. Pau, molt bon dia. Hola, bon dia. Pau, era una mesura esperable aquesta, tenint en compte la tendència inflacionista a tota Europa? Sí, el Banc Central Europeu, una de les armes que té per fer front a la inflació, que és el mandat que té, mantenir la inflació a mitjà plaç en el 2%, ara està en el 10,2%, per tant té molta de feina per atenuar aquesta inflació, és pujar tipus d'interès. Ja a abril ens va dir que pujaria tipus a juliol i a setembre, ens va avançar que aquest tipus que pujarien era de 0,25 i en canvi ha passat a ser de 0,50. Sabem que aquest setembre tornarem a tenir una pujada de tipus d'interès i que ens ha sorprès en el mercat, podem dir que l'ha sorprès i no l'ha sorprès. Els analistes ja pensaven que voldria demostrar que és contundent quan lluiten la inflació i que no la pujaria només un 0,25 el tipus d'interès, sinó que el pujarien el 0,50. Però sí, ara vivim un canvi de tendència on el Banc Central Europeu abandona la seva política de tipus 0% i per tant de tipus d'interès negatiu per Euribor i ens haurem de fer front a una pujada de tipus privats com el Euribor i per tant de pagar més per les hipoteques quan les tenim a tipus variable. Pau, que ha canviat en unes setmanes. Quina és l'explicació en aquesta pujada que és del doble del que havia anunciat fa unes setmanes només el Banc Central Europeu? Sí, bé, bàsicament moltes de les coses que fa i diu el Banc Central Europeu i diu la seva presidenta en aquest moment tenen molta influència en el que són les expectatives dels mercats, les expectatives també dels agents econòmics, és a dir, de totes les famílies. La inflació se pot reforçar si pensam que no s'està controlant i se pot atenuar si pensam que s'està controlant. I el Banc Central Europeu vol enviar un missatge contundent, un missatge que diu que tot i que sap que quan puja tipus d'interès això pot anar en contra de l'economia real perquè la pot refredar, li és igual i està disposat a fer tot el que faci falta per reduir els preus. I aquest tipus d'interès del 0,50 en lloc del 0,25 és un missatge. Jo estic disposat a lluitar de forma contundent contra la inflació, passi el que passi a l'economia real amb aquesta pujada de tipus d'interès. En què es traduirà aquesta pujada de mig punt del tipus d'interès? Què és el que pujarà exactament? Sí, bé, el que ha pujat perquè el Banc Central Europeu té tres tipus d'interessos. Quan diu que puja 0,50 no és que pugin tots, pugen tots 0,50 punts però estan a diferents cotes el tipus d'interès. El bàsic, el que nosaltres normalment tenim en consideració, ha passat del 0 al 0,50. Però hi ha un altre que no és tan bàsic, que és el tipus d'interès que el Banc Central Europeu cobraven els bancs per tenir els dobbers dipositats en ell, que ha passat del menys 0,50 al 0%. Quines conseqüències té per l'economia real? Una directa és que els bancs, com que ara tenen que pagar-li al Banc Central Europeu més dobbers perquè els hi presti el Banc Central Europeu, ens demanaran més dobbers a nosaltres per prestar-nos. Això ja ho va avançar Euribor ja d'un parell de mesos pujant, ja juliol tancarà molt pròxim en el 1%, ara està en el 190 i pico per cent. Això ja ho ha reflexat el tipus privat que és Euribor i per tant els que tenim hipoteques de tipus variable ja estem pagant cada mes en cada revisió més dobbers. Quin més dobbers són? Doncs en les revisions que ja s'estan donant en juny, juliol i agost, tenint en compte que se compara amb un Euribor que està en el menys 0,40 l'any passat, són pujades de 100, 110, 120 euros en el mes per cada hipoteca revisada. Més d'una paga extra per any i per tant una nova factura que paguen les famílies que ja estem pagant la factura inflacionària, doncs ara ens toca la factura de tipus d'interès, la factura de financiació. A les empreses li passa un poc el mateix. Si els tipus que paguen els bancs en el Banc Central Europeu han pujat, això se reflexarà en els tipus que paguen les empreses per demanar crèdit i una dificultat més a la que fer front. Qui guanya i qui perd amb aquesta mesura? Afectarà a tothom per igual o hi haurà algú que se'n podrà fins i tot beneficiar?
Comencen guanyant els bancs i no vull ser populista, els bancs estan sofrint una situació estranyíssima de tipus d'interès negatiu. Per donar dos bés, en lloc de cobrar, pagaven. Això, entre comilles, és una situació anòmala. Ara passam a una situació normal en la qual el banc cobra un interès positiu. Per tant, primer beneficiat, la banca se veu beneficiada perquè ja tornem a una senda de tipus d'interès positius i, per tant, cobrarà més pel crèdit que dona. Beneficiats, els grans patrimonis també, que quan tenien dos bés depositats en els bancs li cobrava, ara ja no tindrà sentit que els hi cobri perquè ja no hi ha tipus negatius. Els depositaris no solen guanyar mai en les pujades de tipus perquè encara que se creguin que ara el banc donarà dipòsits a 1%, aquest dipòsit a 1% és una pèrdua perquè nosaltres hem de restar-li en aquest 1% la inflació del 10%, per tant, que ningú se posi a contractar dipòsits a plat fix o pensant-se que ara és el moment del plat fix o perquè perden dos pes, això no és una alternativa, però sí que és una alternativa per moure's cap a inversions que tenen més lògica com a inversions en fons d'inversió. Més perdedors, totes les famílies, com he dit, famílies que tenen endeutament de tipus variable pagaran més a les pròximes revisions i això és una factura addicional. Les empreses que tindran el crèdit més alt i com a resum, guanya la banca i perden tots els altres. L'inversor és el que també se pot, entre comilles, beneficiar d'aquesta pujada de tipus d'interès, però dic entre comilles perquè és necessari que acertin les seves inversions. Una vegada que s'ha pres la decisió de pujar els tipus d'interès per primera vegada en 11 anys, quin creus que serà el futur més pròxim? Creus que serà la primera d'altres pujades? El Banc Central Europeu ho va anunciant, ara segueix una política de que, el que he dit de les expectatives, segueix una política de dir-li al mercat el que farà i en tot cas sorprendre-lo, però ja mos ha dit que al setembre pujarà tipus. Se descomptava que aquesta pujada de tipus d'interès del setembre fos del 0,50, però com que ara hem viscut un avançament en el 0,50 a juliol, el que se sospita és que també, si veu que la inflació no se redueix a agost, que a setembre torni a fer una pujada de 0,50 o una de 0,25 si veu que a agost la inflació comença a controlar-se a la zona euro. Això és l'expectativa, és tancar un 2022 en tipus del BCE a 1% aproximadament, tal volta a 1,25, que això se reflexarà amb els tipus Euribor, que tanquin enguany entre 1,40 i 1,90, és el que està manejant la banca. 2023 estem xerrant de tipus d'interès Euribor en els 2,20, fins i tot podríem dir en els 2,40, i és en el 2024 que la banca i els analistes que fan aquestes previsions creuen que l'Euribor començarà a controlar-se i se podria situar en el 2% d'aquí al 2024. Però com a resum, sabem que el Banc Central Europeu enguany pujarà tipus, probablement acabarà a l'1,5%. L'any que ve hem de veure, també és molt probable que segueixi pujant un poquet els tipus d'interès per seguir controlant la inflació i si en el 2023 ja aquesta inflació comença a reduir-se i comença a estar en cotes més assumibles, ja 2024 la política monetària s'afluixarà i els tipus que estan pujant, els tipus Euribor, etc., també s'afluixaran. Pau, i tot això com penses que acabarà impactant en el consum? Perquè si les famílies han de dedicar a partir d'ara més d'obvers a pagar la hipoteca, tindran, se suposa, menys per gastar en altres coses, per tant, es podria frenar el consum? Sí, bé, de fet, per això puja tipus el Banc Central Europeu. El Banc Central Europeu puja tipus d'interès públics perquè s'acabin reflexant en els tipus d'interès privats i, per tant, el consum i la inversió se redueixin. Això és la intenció que té el Banc Central Europeu. Clar, és una intenció que quan la inflació és de demanda, quan els preus pugen perquè la gent compra de forma desaforada, té sentit pujar tipus d'interès, té sentit reduir el consum, però en situacions on la inflació és de costs, on el problema que té l'economia és que els preus pugen perquè els costos de producció pugen, perquè l'energia puja, no està tan clar que augmentar tipus d'interès sigui una gran idea, perquè refredarà encara més una economia que ja està constipada, que és un poc, ho saben des del Banc Central Europeu, però el seu mandat bàsic és reduir la inflació, que com a idea general és una bona idea reduir la inflació, ho hem comentat en aquest programa, la inflació és un impost que paguen tots i sobretot que paguen de més o percentualment de més
les famílies que no tenen capacitat d'evitar la inflació, que són les famílies més modestes. Però que aquesta pujada de tipus és bona per l'economia real? No ho és. Aquesta pujada de tipus el que fa és afegir ja la factura que estan pagant totes les famílies quan paguen la llum, a la factura que estan pagant totes les famílies quan van al mercat i paguen els béns i serveis més cars, ara hi sumam una tercera factura, que és la factura que pagam per tenir béns a crèdit. Pau, no te retiris, demano que et mantinguis uns minuts més. El que volem analitzar és com impactarà aquesta mesura del Banc Central Europeu en el sector immobiliari. Per això saludant José Miguel Artiedas, vicepresident del Col·legi d'Agents de la Propietat Immobiliària de Balears. Molt bon dia. Bon dia. Com afectarà aquesta pujada de tipus d'interès anunciada pel Banc Central Europeu al sector immobiliari? Quines poden ser les conseqüències? Bueno, pues, les conseqüències directes és l'augment de quota que afectarà la capacitat d'endeutament de les famílies i això, en principi, se preveu que frenarà un poc l'adquisició de vivendes i, per tant, d'hipoteques. Pels qui puguin estar, per exemple, en aquests moments pendents de signar una hipoteca, què és el que han de tenir en compte? Els costarà més aconseguir-la ara? Sí, com sabeu, hi havia dues opcions, que era el variable i el tipus fixo. El tipus fixo fa ja una sèrie de mesos que l'estan pujant, Ventura fa 6 mesos estaria millor en el 1%, 1,5%, i ara ja està rondant el 3, 3,5%. Això els bancs que ho fan, perquè hi ha molts de bancs que estan frenant aquest tipus d'hipoteca. En quant a la variable, el que ha dit el company, això pot suposar un augment de la quota d'uns 100 euros, de la quota mitjana d'uns 100 euros, en la qual la gent, això afegit a l'augment de la inflació, s'hauran de plantejar el tema de comprar o altres alternatives com és el tema de lloguer. No sé si heu tingut al llarg del dia d'avui o des d'ahir algun tipus de consultes des que el Banc Central Europeu va fer aquest anunci. Bueno, consultes no. Les consultes les fan directament en els bancs. És vera que xerrant amb els bancs sí que ells traslladen que ha hagut un augment darrerament de firmes d'hipoteques per tema del temor a la pujada. Què passarà a partir d'ara? No ho sabem. La intenció de compra és, com tots sabem, el problema de l'interès d'aquí una vivenda, sobretot a Balears, és elevada, i la intenció de compra avui per avui segueix mantenint un pic que entra a fase d'estudi d'hipoteca, és on poden tenir els problemes de que no compleixen en la capacitat d'endeutament que demanen els bancs, que cada pic és més elevada. És vera, perdona, que hi ha una alternativa, ara que potser el profil se donarà més degut a la pujada, que és aquests seguros que ofereixen els bancs per l'augment futur de tipus. I pot ser una alternativa a tenir en compte. I doncs una alternativa, com dius, a tenir en compte. Fins ara hem parlat de la compra, anem a parlar de la venda. Com afectarà, per exemple, els qui volen vendre una casa? Els que volen vendre, jo no crec que els afecti gaire. La intenció de venda és Me refereix que es podria frenar en certa manera. L'augment de... Sí, això és el que demanava, si se podria frenar la compra-venda. Si hi ha compra... Se pot frenar, però no per voluntat del venedor. El que pot passar és que se relaxi la compra en general de vivendes, tirant més a lloguers, i aquesta escalada de preus que estem vivint després de la pandèmia se freni un poc. Seria lo lògic això, que pugi la demanda de lloguer i se freni la venda.
I de José Miguel Artieda, moltes gràcies per atendre avui la cridada dels dematins. A vosaltres. Adéu, molt bon dia. Un saludo. Pau, et deman pel que ens acaba d'explicar José Miguel, per aquest impacte en el sector immobiliari, parlava d'aquesta incertesa a la compra d'habitatge, una possible frenada de la compra-venda i un possible també repunt de la demanda del lloguer. Sí, jo no... A veure, quan xerrant de futur és difícil, i segurament m'equivoquin les meves prediccions, però veient com està el mercat immobiliari balear, primer, no crec que aquesta pujada de tipus d'interès impacti de forma molt rellevant a la compra-venta immobiliari, perquè on realment està tirant la compra-venta és amb immobles cars, i els immobles cars, la financiació no és el problema del comprador. Aquí on tenim un problema per comprar té que veure amb els preus tan elevats dels preus de compra i en les dificultats que posa moltes vegades l'administració a l'hora de les noves promocions, en els retrasos que tenen per aprovar les llicències. Aquí és on de fer molta de feina. No crec que els tipus d'interès incidisquin molt i també diria el lloguer, per desgràcia, que hauria de ser una gran alternativa. En el moment en què veiem que les hipoteques s'encareixen, haurien de poder triar un lloguer, però és que els lloguers a les Illes Balears són lloguers que també són caríssims. I a part, el lloguer, la regulació que té el lloguer, la inestabilitat que això provoca, tant en els que posa les cases a llogar com els llogataires que pagant com toca, perquè ens poden cancel·lar els contractes cada 3-5 anys i no poden fer una optimització de la nostra vida a lo llarg del temps, no és una alternativa. Necessitant lloguers, un gran parc de lloguers ben gestionats, això no sé si ho sap fer l'administració, però ben gestionat per l'administració, no només per les persones vulnerables que ni el tenen, sinó també per les classes estudiants, gent jove, gent major que no té una casa, perquè puguin tenir una alternativa en el mercat privat que és inaccessible. Però dit això, voldria incidir en que no ens deixem dur per aquests crits que tenen tanta por a la pujada de tipus. No estem en la situació que vam sofrir quan l'Euribor va pujar al 5. De fet, les previsions de bancs com Bankinter és que en el 2024 l'Euribor ja torni a estar en el 2%, pot encertar o no encertar, però aquesta és la predicció que fa un dels bancs en els que demanem hipoteques, i no ens deixem enganar per aquestes falses assegurances de tipus d'interès, perquè això no existeix. El que ofereixen els bancs, recordem, ja ho sé perquè en el nostre despatx hem tocat moltíssimes de demandes contra bancs per aquestes falsos seguros de tipus d'interès, en realitat són permutes de tipus d'interès, són derivats complexes que fan guanyant el banc quan els tipus d'interès comencen a baixar, i que és una protecció molt petita per al client quan els tipus pugen. Per tant, com a idea, si el banc ens està oferint una cosa que s'assembla a un seguro de tipus d'interès, anem a un professional perquè probablement no ens interessi aquest producte. I després tampoc no és del tot cert, jo ho pensava en un inici però no està passant, no és del tot cert en que tots els bancs deixin d'oferir hipoteques a tipus fixo. De fet, hi ha bancs que estan cridant als seus clients que tenen hipoteques a tipus variable oferint-le tipus fixo a les 3,25. Ho fan perquè poden equivocar-se, però sospiten que aquesta pujada de tipus d'interès que ha estat vertical l'any 2022, en el 2023 i sobretot en el 2024 s'aplanarà en tipus d'Euribor aproximadament del 2%. Així que tampoc ens assustem. Ara és un mal moment per pujar de tipus perquè tenim un moment inflacionari molt greu, però aquesta pujada probablement, almenys això és el que preveuen els que estudien aquestes variables, sigui una pujada fins a un 2,20, 2,40 per després en el 2024 acabar en el 2%. No entrem en pànic. No sembla que a 2 o 3 anys vista l'Euribor tingui pujades estratosfèriques. Ja l'estem sofrint en el 2022, aquesta pujada vertical.